Només hi va haver un color en el partit que va enfrontar el Ripoll i el Serinyà, el blau dels locals. Els homes de David Zurita segueixen una setmana més al capdavant de la classificació del grup 27 de quarta, després de guanyar per 9 a 0 el Serinyà. Al poc de començar, Eric Galceran ja va disposar de dues oportunitats per marcar i inaugurar el marcador, però no va estar encertat en la rematada en cap de les dues ocasions. Després d'una acció embolicada, Moles va saber resoldre Mancerc i un xut creuat per fer l'1-0 pel Ripoll. Corria el minut 7 del partit. El Serinyà, sense canvis, es va quedar amb 10 al cap de poc per culpa d'una lesió. El 14 va ser el torn d'Ivan Díaz, autor del segon. Altres gols no van arribar de miracle per la falta de punteria, per l'acció del porter visitant i altres motius. El Ripoll, però, no deixava d'atacar i atacar i el tercer de la tarda va arribar abans del descans, obra de Badosa. Besols feia el quart al 39, definint després d'una assistència de moles. A la segona part va continuar la llau del joc local i, a més, el Serinyà va lamentar dues lesions més que el van fer jugar amb vuit jugadors de camp. Tot i això, la resta de gols no van arribar fins als últims 20 minuts d'enfrontament. Cinc dianes en aquest tram que van posar un 9 a 0 d'escàndol a l'electrònic. El 5-0 el va marcar Moles, el segon del seu compte particular. El 6-0 va ser obra de Rubalcaba. Per últim, els darrers tres gols van caure de les botes d'Ivan Díaz, que posava la cirereta amb el 9 i el seu quart al minut 89. El millor d'aquest partit són els tres punts que hem aconseguit. Uh, francament, és molt difícil trobar-te que el jugador estigui motivat amb, amb, un equip que bueno, que han vingut a Montse ajustos, després ells han tingut diverses lesions i, i amb jugador... Pff, bueno, és que ja et dic, el millor del partit avui són els tres punts. Que és veritat que ara aquests tres partits que venen, al camp de Camós, al camp nostre amb el Sant Esteve d'en Bas, pues son, aquí es de decidirà una miqueta lo que, si podem estar allà dalt o, o encara ells si punxem o el que sigui, ells, és o sea, eh, es que hi ha tres equips allà dalt que diguéssim que estan tots junts. El pròxim partit del Ripoll serà el camp del Camós.